Al laboratori d'ecocardiografia fem mesures formatives per tal de reduir el nombre d'estudis mal indicats. Un mismo fármaco llega a ser hasta 8 o 10 veces más barato en su presentación oral que en su presentación endovenosa. Por lo tanto, apliquemos el sentido común. En un paciente que esté con dieta o con nutrición enteral, pautemos medicaciones en presentación oral, porque es un precio que pagamos todos. En el programa FASTAC de trasplantament hepàtic realitzem diferents intervencions de manera coordinada amb l'objectiu de disminuir l'estada i també les complicacions postoperatòries. Des de l'àrea del medicament, revisem contínuament els processos d'utilització dels medicaments d'alt risc com les insulines en les seves etapes de prescripció, dispensació i administració. Bueno, por ejemplo, no es necesario hacer una radiografía de tórax antes de operarse, pero aún así se sigue pidiendo, porque una radiografía de rutina aporta poco valor al paciente y lo somete a una radiación ionizante que no es necesaria. Además, provoca desplazamientos extra para el paciente y para la familia, una pérdida de tiempo para los profesionales implicados y un gasto económico para el sistema. Això és RightCare, abandonar pràctiques sanitàries d'escàs valor que han estat superades i, basant-se en l'evidència, oferir una atenció sanitària que ofereixi més beneficis que efectes no desitjats. Doctor, ¿y cómo podemos elegir el tratamiento más adecuado? Aquí, digamos, tenemos dos planes, el plan clásico, el plan, digamos, paternalista, es en el que yo básicamente contemplo las diferentes opciones de cada perfil de pacientes, con sus ventajas y sus inconvenientes, como he dicho, para cada fármaco, y técnicamente elijo el más idóneo para esa persona concreta. Pero lo que estamos intentando poner en marcha es un programa estructurado de decisiones compartidas con el paciente, en el que esta explicación técnica se vierte directamente al paciente y él, bajo su criterio, bajo sus opciones y sus preferencias, elige el fármaco que mejor se le adapta entre todas las opciones disponibles. Mire, doctor, usted es especialista en medicina y yo soy experto en mi salud. És un projecte que té en compte els valors i els desitjos del malalt i dels familiars i que s'emmarca en un procés de decisions compartides. Aquest és un exemple d'ajudes a la presa de decisions en el context d'una aturada cardiorrespiratòria en un malalt gran, en el que intentem explicar a la família amb dades científiques quin serà l'outcome, l'evolució del malalt post-ressuscitació, quin percentatge de malalts no es poden ressuscitar, quin percentatge, pese a ressuscitar-los, no sortiran de l'hospital perquè moriran abans i quin percentatge de malalts moriran en un breu període de temps després de l'altre. Tot això que hem vist és RightCare. Identificar pràctiques de poco valor para promover cambios. L'assistència sanitària basada en la millor evidència científica. Atenció centrada en el pacient i incluir la toma de decisions compartides. I optimització dels recursos sanitaris. Ajuda'ns a canviar el xip. Todos podemos contribuir. Pensem més en el pacient. Replantegem-nos la forma de treballar. Identifica pràctiques de poco valor. Engresca't a canviar-les.